Presentem res a Ràdio Televisió Valenciana per unes polítiques de comunicació al servei de la societat, un treball del col·lectiu Ricard Blasco que ha estat publicat per Onada Edicions. I parlem amb dos dels components del col·lectiu, a Manolo Jardí i Antoni Mollà, benvinguts els dos. Manolo, presenta el col·lectiu Ricard Blasco. El col·lectiu Ricard Blasco està integrat per cinc persones, que són el catedràtic de la Universitat de València de Periodisme, Josep Lluís Gómez Montpart, així l'amic sociòleg i periodista Toni Mollà, la doctora en filosofia Mònica Parreño, el professor de sociologia Rafa Chambó i jo mateix, Manolo Jardí. Toni, què trobem en este res a Ràdio Televisió Valenciana? Mira, perquè no és un llibre, hem d'explicar que no és un llibre sobre el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. No, en absolut. Nosaltres, la mateixa nit o l'endemà del tancament de Ràdio Televisió Valenciana, nosaltres el que teníem molt clar és que havíem de fer un programa de reobertura. I aleshores, primer calia fer un diagnòstic de què és el que havien tancat, perquè molta gent diríem fa el diagnòstic de que havien tancat un mitjà de comunicació. No havien tancat només uns mitjans de comunicació, havien tancat la segona empresa del país. I per tant, calia fer un plantejament que no fora només, diríem, de les ciències de la comunicació, sinó de lo que, en fi, en l'acadèmia se coneix com l'economia de la cultura o de la comunicació. I des d'aquest punt de vista, vàrem buscar les persones que ha presentat Manolo i que consideraven que eren suficientment coneixedores tant de les empreses de comunicació com de les polítiques de comunicació i finalment la Ràdio Televisió Valenciana. I per tant el llibre té cinc apartats que responen a això, una anàlisi de l'entorn general en què hauria d'aparèixer la nova Ràdio Televisió Valenciana, dos, una anàlisi de l'entorn específic o diríem competitiu, que és molt diferent del del 89 quan apareix, una anàlisi de les polítiques de comunicació i després una proposta de model d'empresa i de model informatiu, que en definitiva és la mercaderia que produeix aquesta empresa. Una prescripció. Anem a parlar d'aquesta prescripció. Com ha de ser aquesta Ràdio Televisió Valenciana, aquest reset per a que isca aquesta nova Ràdio Televisió Valenciana? Després de l'experiència devastadora de 20 anys, hi ha un pos suficient, hi ha arguments suficients per a no caure en els mateixos errors. Primer que res, nosaltres plantegem una empresa desgovernamentalitzada, una empresa al servei públic, que la societat es veja reflectida, però no tant que també en els òrgans de participació o en la gestió, diguem, en el control pressupostari o a través de la gestió política de representants elegits, sinó mitjançant la programació i en rigor, en qualitat, per descomptat molt més enllà dels llocs comuns de valencià, de qualitat i tecnicolor, no, això, ja. Naturalment, sinó un mitjà audiovisual diguem, inserit en el segle XXI i en els nous hàbits de consums dels productes que contribuïsca a visibilitzar la societat valenciana en un horitzó de societat moderna i no de recursos, diguem, essencialistes, de boina i de gallato, com haurem, i per descomptat molt allunyada dels nodos. I per altra banda, plantegem alhora, més enllà del model estrictament de gestió de la radiotelevisió, què correspon a la radiotelevisió pública i què no correspon a la radiotelevisió pública. Perquè en un món on tot això apareix els interessos creats de don Jacinto Benavente, que tot el món està apartant-se una talla de lo que haja de vindre, n'hi ha coses que pertanyen, funcions i responsabilitats que pertanyen als mitjans públics i altres que haurien de dependre, o millor dit, depenen de la gestió, diguem, industrial o cultural de la Generalitat Valenciana. Llavors hi ha la tendència a involucrar-ho tot per atraure la part de profit, no? en els segments que estan interessats en traure profit d'això. Toni, hi ha una investigació, hi ha un diagnòstic, hi ha un pla, un model, una proposta, però falta, això és la voluntat política. La reobertura és una voluntat política, lògicament, i per tant hi ha una condició sine qua non, i és que el dia 24 guanya l'esquerra. És evident que si guanya la suma de PP i la seva marca blanca, que és Ciudadanos, no n'hi haurà Ràdio Televisió Valenciana, i això convé saber-ho. Nosaltres confiem plenament de que l'acord dels partits d'esquerra portarà a la reobertura immediata
de la Ràdio Televisió Valenciana, com ha passat recentment en la Televisió de Grècia, que era l'altre exemple europeu de tancament a la, anava a dir a la grega, sí, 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 no? Sí, sí, de la Ràdio Nacional i l'altre autonòmic. No? De fet, és la primera gran promesa que ha complert el govern de Syriza, és la reobertura de la Ràdio Televisió grega, no? Nosaltres pensem que això serà així i lògicament hi haurà que fer una sèrie de prendre una sèrie de decisions polítiques, jurídiques, també econòmiques, també laborals, i creguem que tots els agents implicats estarem a l'alçada de les circumstàncies, ens posarem d'acord i serà possible un reset RTVB i l'obertura per primera volta d'una autèntica ràdio televisió pública. Manolo, els partits polítics tenen res a RTVB? Els principals dirigents dels partits polítics de l'esquerra tenen res a RTVB. Si l'han llegit, si pensen fer-lo servir o si el servís com a discurs més enllà de les funcions instrumentals de tindre una ràdio i una televisió públiques, és un tema que hauries de preguntar-los a ells. De moment, mentre arriba aquesta pregunta i mentre arriba aquest dia 24, si quedem en RTVB, sí, Toni. Només un detall, ho dic perquè en el llibre i sempre que fem presentacions ens agrada insistir que no se tracta només de reobrir RTVB, sinó de reinventar d'alguna manera les indústries culturals valencianes, totes. Les indústries culturals són un sector productiu importantíssim per al país, des del llibre, el teatre, el cinema, la dansa, etc, etc, i tot això està molt lligat també al sector audiovisual, que d'alguna manera fa de pal de paller de les indústries culturals. Caldria que el nou govern fera una autèntica aposta econòmica també per a aquest sector. Nosaltres proposem la creació d'una conselleria de les indústries culturals precisament per a que fera això que està dient Manolo, és a dir, que assumira la gestió política d'una necessitat que creiem imperiosa, que és el reflotament de les indústries culturals, perquè és un sector productiu que té molt de recorregut, és a dir, en el País Valencià no arriba a l'1% de PIB lo que fa les indústries culturals, i en països com, no sé, Dinamarca o Noruega, o que ara estan en tant d'èxit, per exemple, Dinamarca, Hamburguen i tot això, estan arribant al 6%, no? Per tant, imagina si tenim marge de creixement, d'ocupació directa, directa i indirecta, i de creació de riquesa, no? Pues mentre arriba aquest moment que se reobriga, que tinguem aquesta conselleria de serveis, se quedem en RTVB per unes polítiques de comunicació al servei de la societat valenciana. Gràcies per portar este projecte i un desig i un anhel de tots que puguem tindre dins d'uns mesos una televisió pública valenciana. Firmem.